Me llamo Enia Batista Fernández, tengo 20 años y estamos en el Teatre Lliure de Barcelona. Antes pues estaba todo el día en casa, no encontraba trabajo, me era muy difícil encontrar trabajo y con el Casal ahora he hecho un curso de comercio orientado a relacionarse con el público y estoy aquí en Teatre Lliure d'Acomodadora. Nosaltres hem decidit apostar pel Casal dels Infants perquè la feina d'acomodadors, de taquillers, pensem que és una feina que és de gent jove, de donar la seva primera feina, i és una manera d'introduir-se en el món laboral que és molt amena perquè és un ambient molt distès, molt cultural. Vam anar al Casal dels Infants, els fem un parell de sessions i els expliquem el que necessitem, el que ells necessiten per introduir-se en el món laboral, que és important, i després, quan estan aquí al teatre, els expliquem la feina. I, per exemple, l'Enia va començar fent els infantils de Frank. Frank era una funció que fèiem a l'Espai Lliure, que és la sala més petita que tenim aquí al Teatre Lliure, que explicava la història de Franco per nens petits de 7 anys. Llavors també va ser com una experiència interessant de veure com s'explicava i com ell interactuava amb els nens que venien a les escoles, i ho va fer molt bé i ens va agradar molt i estava molt predisposada a aprendre, o sigui, estava escoltant molt. I per això després li vam pensar que era una bona candidata a ser acomodadora i li vam oferir venir a treballar al Grec, que hi ha espectacles curtets, perquè així també s'anava adaptant a una sala gran. Penseu que va passar de ser acomodadora a una sala de 50 personas y ahora aquí está la sala gran que está en 500 personas. La verdad que me imaginaba en muchos sitios, menos algo tan importante, porque esto es muy conocido y es una gran oportunidad y estoy muy agradecida con ello. Para mí que exista el Casal en el barrio es muy buena idea, una muy gran oportunidad para muchas chicas del barrio. En plan, porque cuando ya se casan y ya piensan que ya no pueden hacer cosas, pero en el curso también vienen muchas casadas y que siempre es bueno tener formación para algo y contra más aprendizaje, mucho mejor para todos. És una oportunitat d'accedir a un món que potser et pensaves que no podies accedir. Llavors, en aquest sentit sí que és important de tenir aquestes sinergies amb altres entitats per poder fer arribar la cultura a més gent, no només com a espectador, sinó que també com a treballador, perquè de vegades la cultura es veu en un pedestal que no pots arribar, però realment pots entrar-hi de qualsevol manera.